El doctor Boix és catedràtic de Ciència Política de la Universitat de Princeton. És especialista en economia política i en anàlisis electorals d'arreu del món. I és autor, entre d'altres obres, de Cartes Yankees, un passeig sense servituds per Catalunya i el món, de Political Order and Inequality, i ha participat també en La porta de la gàbia, la decisió del Tribunal Internacional de Justícia sobre el Kosovo. I avui ens parlarà de la historiografia i ciència política en la transició nacional. Té la paraula el doctor Boix. Gràcies per convidar-me en aquest simposi. Per mi és un honor i és un plaer adreçar-me a vosaltres i, a més, en condicions de més tranquil·litat que en el simposi anterior, que vareu crear un enrenou considerable. I ho faig fent una reflexió general sobre la relació, com diu el títol, entre historiografia i les ciències polítiques i el catalanisme polític. Bàsicament, sobre el meu interès és parlar sobre les contribucions, al meu entendre, de la historiografia i de la ciència econòmica, de la ciència política, per entendre això que en diem catalanisme polític en tota la seva complexitat, com heu vist en aquest darrer dia i mig. Diria que hi ha dues coses a Catalunya relacionades amb el catalanisme, que són l'existència d'una consciència catalana, d'una consciència nacional catalana específica, i després totes les estratègies del catalanisme que ens han plantejat dues preguntes, diguem-ne, d'una forma obsessiva. Una, per què hi ha hagut una identitat nacional catalana separada? I en aquest cas no parlo tant de comunitat lingüística diferenciada, sinó simplement de consciència nacional. I la segona pregunta és per què hi ha hagut aquesta multiplicitat d'estratègies polítiques on hi ha hagut certament un predomini del patró, diguem-ne, regionalista, autonomista, però hi ha hagut un supermercat d'idees on triar. Sobre el segon punt, he escrit abans en un petit llibre que es diu L'obertura catalana, i per tant faré referència en aquesta segona pregunta al final, faré un excursus al final de la xerrada, però el que voldria és dedicar una mica més de temps en aquesta qüestió de per què hi ha hagut una identitat nacional catalana separada. D'una manera humil, diguem-ne, en el sentit de molt esquemàtica. I el que faré és, primer, plantejaré les respostes que hi ha hagut, que jo considero que hi ha hagut tres respostes, i em deixaré persones en el camí, però només en parlaré d'alguns historiadors. Bàsicament han estat els historiadors en aquest país que s'han plantejat aquesta pregunta, que a part de la seva activitat, diguem-ne, d'historiador, també han tingut un intent de reflexió més general sobre aquest tema, que ha informat, evidentment, que ha conformat la seva producció científica. I després de plantejar aquestes diferents posicions, plantejaré, i criticant o considerant els problemes que tenen, plantejaré una alternativa, diguem-ne, una certa alternativa. Bé, com deia, tres respostes a la pregunta per què identitat nacional catalana separada. Jo diria que la primera resposta, i m'haureu de permetre que com a científic social sigui poc el detall el llenci per la finestra, i així em defenso de les vostres crítiques i malhumors. La primera resposta la personalitzo en Ferran Soldevila. Per ell hi havia la seva defensa, la seva solució va ser bàsicament subratllar tres coses. Primer, que hi havia una identitat contínua, fixa, que s'havia anat construint al llarg d'un temps llarg, que ja entrava en l'edat contemporània bàsicament formada. El segon punt era que això es produïa en una situació de desequilibri polític. Catalunya tenia una posició minoritària en la península, i això li permetia una cosa que per nosaltres, i vull trencar una llança a favor d'en Soldevila, de l'historiador Ferran Soldevila, és que encertava molt bé la identificació de la incomoditat permanent que hem sentit sempre davant del poder central. És una cosa que quan llegeixes la seva història de Catalunya és molt interessant, molt bonica, i aquest sentit d'alienació política persistent és una cosa que la historiografia més contemporània potser no ha encertat tant com ell.
Quin és el problema central de la seva aproximació, al meu entendre? Doncs que deixa sense contestar per què Catalunya persisteix quan comparativament tenim un nombre molt gran de fracassos. Si faig un esforç de comparació, si fem un esforç de comparació, veiem que el País Valencià, Occitània, amb comunitats, dominis lingüístics importants, no van fer el pas que nosaltres hem fet. Les regions italianes van conceptualitzar la seva diversitat lingüística d'una forma, i per tant nacional, d'una forma diferent. I fins i tot en el cas de Catalunya, si mirem el llibre de Peter Salen sobre la diferent comportament a la Cerdanya, doncs aquí hi ha algo que no funciona, no? La segona resposta és la que per mi és de fet una variant de la primera, és la que normalment s'associa amb en Jaume Vicenç Vives, que evidentment, o efectivament com sabeu, als anys 30 xoca amb la historiografia dominant, amb en Ferran Soldevila, amb Rovira Virgili, xoquen per dues raons, una perquè Vicenç Vives problematitza en certa forma, no hi arriba gaire lluny, aquesta continuïtat de la identitat catalana, i sobretot per aquest tema més aviat historiogràfic de quin tipus d'història cal fer, si una història d'elits, una història positivista però política, o una història més d'estructures i de llarga durada, i la interpretació dels rols que els diferents agents polítics van tenir en el passat, en el segle XV, etc. Ja ho sabeu tot això. Per tant, en principi, Vicenç Vives és un moment, és un intent de crear un espai diferent, tot i que quan un rellegeix la notícia de Catalunya, el que per mi això, aquest llibre és una variant d'una idea de continuïtat, ara reduïda, la identitat catalana, a trets socials i culturals i, si voleu, espirituals, però naturalment ajustat a la situació política concreta del moment en què es va publicar aquest llibre, en què el seny, com a adaptació racional al desequilibri institucional d'Espanya, doncs, era la resposta adequada. En Vicenç Vives, per mi, no va resoldre aquest problema de la identitat catalana, que, de fet, prenia com un fet donat. El que va fer és que va identificar l'estratègia catalanista amb regionalisme, amb acomodació. Va ser molt perceptiu, potser, fer un llistat dels trets culturals catalans, però per mi va ser catastròfic en la reinterpretació que fa d'identificació del catalanisme amb una forma, amb una praxi concreta política. I en això jo diria que era un tercerista nat, la gent de la tercera via, si és que n'hi ha alguna, doncs encara llegeix amb fruïció aquest llibre i almenys utilitza aquest tipus de conceptes per defensar la seva posició. Arribo a la tercera resposta. La tercera resposta és una resposta diferent, és una resposta que bàsicament es construeix en la postguerra, en el que el catalanisme d'una forma general, parlo en aquests moments, s'entén com el resultat de temporalitats històriques diferents, de tempos diferents. Soc molt vaga a propòsit. Es crea aquesta dicotomia, s'insisteix molt en aquesta dicotomia entre Catalunya moderna, Catalunya industrial i Castella no moderna, agrària, monàrquica, absolutista. Només cal llegir el pròleg de Pierre Vilar a la Catalunya dins de l'Espanya moderna. I aquesta interpretació, aquesta tercera resposta, té variants diverses. Té la variant, diguem-ne, més general, que simplement insisteix en el que acabo de dir, en la centralitat de la naturalesa industrial de Catalunya, que per alguns, suposo que per la majoria, doncs ve de la represa del 17, per altres potser es retrotau a l'època medieval. Una segona variant d'aquesta tercera resposta és una que fa un pas més endavant, que identifica el catalanisme amb una classe industrial. La classe industrial, sobretot la burgesia, diguem-ne, és l'agent constructor, promotor del catalanisme, fins i tot en certs casos, jo diria que això és la tesi doctoral de Soler Tura, com a agent instrumentalitzador del catalanisme, amb una estratègia única, que és el regionalisme, i amb una
en el fons, no sé si conscient o inconscientment, amb aquesta predicció que quan Espanya es modernitzi el catalanisme deixarà de ser incòmode o de sentir-se incòmode i desapareixerà com a estratègia política. Aquesta lectura també és molt important, ha capturat la imaginació una part del discurs aquí, però també a Espanya, i per això hi ha una part, diguem-ne, fins i tot la més oberta o flexible de l'Acadèmia Espanyola, que veu el que passa amb perplexitat, perquè utilitza diagnòstics d'aquesta tercera resposta. Quins són els problemes d'aquesta resposta? Per mi els problemes... primer, una virtut. La virtut interessa, la cosa interessant d'aquesta explicació, d'aquest intent d'explicació, és que es pren en sèrio el trànsit de societats preliberals a societats liberals. És una realitat que va haver-hi un punt de trencament que va suposar una redefinició de l'Estat com a resultat de la Revolució Francesa, que és una aproximació que té en compte l'entrada de nous agents socials i és una resposta que jo crec que és important que hem de considerar, perquè en el fons el que fa és que supera una mica els esquemes més herderians, més lineals d'interpretació de la continuïtat nacional, d'identitats nacionals. Ara, tot i això, per mi no articula una resposta satisfactòria, en primer lloc perquè el catalanisme, que aquí entenc com un tipus dins d'un gènere, que és el nacionalisme que existeix en molts altres llocs d'Europa i del món, no va ser una variant ni de l'industrialisme, del tempo diferent de Catalunya, ni no va ser el resultat de l'agència d'una classe, diguem-ne, dominant o hegemònica. En primer lloc, perquè quan mirem els casos, no el català, però els casos nacionals diferents, entenem que no són urbans o burgesos, i per tant és difícil, quan comença un a fer comparacions, és difícil entendre les coses d'aquesta manera. En el segon lloc, és difícil acceptar aquesta explicació perquè no hi ha cap raó per imaginar que ser modern hauria d'haver quallat en la defensa d'una identitat separada. Això es fa un pas sense qüestionar aquest punt. I en tercer lloc, perquè quan nosaltres mirem casos que tenen una certa similitud, potser no d'identitat, no l'entenem així perquè han anat per un camí diferent, però sí d'actors en el segle XIX, que són els italians del nord, ells van ser moderns, però no van apostar per la construcció d'una identitat nacional diferent. El seu projecte no va ser el d'aquesta identitat particular. Certament es podria replicar que els catalans només van intentar crear una identitat separada quan els intents hegemònics o hegemonistes fins a mitjans del segle XIX van fracassar i que la identitat separada va aparèixer quan Prim, quan el van matar, i quan, o sigui, bàsicament quan Quim no, perdó, en Prim no va poder fer de Garibaldi Cavour. No? Aleshores, això suposa un final d'un camí i obre un altre escenari. No? Potser hi ha una part de veritat en això, però el problema és que els fets històrics no ens permeten fer això tampoc, perquè sabem que hi havia crides particularistes que van precedir o van acompanyar els intents hegemònics, no? I sabem que ho sabem perquè tenim evidència de bullangues ciutadanes amb un framing molt particular i particularista. Sabem que el provincialisme burgès existia i abans, tenim tot el republicanisme federal, tenim fins i tot des de l'altra banda el desànim balmesià davant d'un catalanisme incipient, no? I el seu esforç de fet per ser molt soletorià i escriure que Catalunya no és més que una cosa moderna i res més, no? Hi ha tota la seva, els seus articles de la sèrie Barcelona són bàsicament sobre això.
El segon problema de la... Per tant, la primera part, que és el tempo, és problemàtic. La segona, que és la burgesia com a classe o classe industrial com a agent del catalanisme. Primer, el concepte de burgesia per mi és eteri, és difícil mesurar-lo. Segona, la dinàmica política que veiem no s'adiu amb la burgesia com a únic motor del catalanisme. Tenim estudis clarament que mostren un catalanisme popular, però és que a més d'això, i en parlàvem abans d'entrar en Termes i d'altres historiadors, és que fins i tot si només hagués estat la burgesia tampoc s'entendria, perquè com a estratègia racional de dominació d'Espanya és una absurditat. Voler governar el tot des de la part o apel·lar a la part per dominar el tot és una estratègia absurda. És una estratègia absurda. I per tant, he fet tot aquest preàmbul perquè em sembla que aquestes diferents posicions encara ens atenallen, són molt importants quan discutim, no crec que en les urnes, però sí en el debat, diguem-ne, intel·lectual, sí que ens estructuren la forma de pensar sobre aquest tema. I el que voldria és intentar buscar o oferir un començament d'explicació en un altre lloc que ens permeti entendre la identitat catalana moderna com cristal·litza en una societat liberal. I per això deia que el que voldria és recolzar-me una mica en les ciències socials més que en la història. I aquí el que vull fer és agafar-me o portar a dir, convidar a entrar per criticar-lo i per intentar per utilitzar-lo d'una certa manera. El que vull és utilitzar Benedict Anderson en el seu llibre Imagine Communities per utilitzar-lo per entendre què va passar en el nostre país. Anderson ens recorda que va haver-hi aquest pas de la premodernitat a la modernitat amb la revolució científica del 17, amb la il·lustració del 18, sobretot amb la independència americana i la revolució francesa, i això va suposar, en el seu llenguatge antropològic, que a vegades per mi és una mica molest, però molt útil, va suposar l'emergència del concepte de comunitat nacional, d'una construcció d'una comunitat política sobirana, territorialment delimitada i horitzontal. Aquest és un punt fonamental, em sembla, en l'argument i almenys en el que vull fer. Aquesta emergència d'aquesta concepció nacional va acompanyar o va ser el resultat, això és poc clar en el llibre, va acompanyar la dissolució de les formes de pensament hegemòniques fins al moment. La monarquia, la religió, amb aquesta concepció de comunitat sagrada de base continental. Unes institucions, les diguem-ne premodernes, verticals, en el sentit de les formes de relació i de producció de pensament, sagrades, és a dir, no racionals, i atemporals o ahistòriques. Aviam, podem discutir la validesa de la formulació d'Anderson, no tenim per què estar d'acord que el món premodern tingués la naturalesa que ell li atribueix, perquè ell subratlla molt aquest concepte de sacralitat i atemporalitat que a vegades sembla més propi de les societats despòtiques asiàtiques. Recordem que el seu treball inicial és a Indonèsia i sembla més proper en aquest tipus de concepció que no en les societats europees. I també és discutible que el món modern tingués la unidimensionalitat institucional que ell li atribueix, perquè sabem que hi havia una varietat institucional i cultural extraordinària a la península, a Europa i fins i tot a la resta del món. Per tant, i aquesta variació institucional i cultural segurament va afectar el pas cap a la modernitat. Cada forma en què s'articula la modernitat ve determinada en part per allò que existia abans. Però, en tot cas, el que és interessant d'aquesta tesi és que, i jo m'agafo sobretot en el sentit del liberalisme polític, va abocar a tothom en un nou escenari, un escenari de la construcció d'una comunitat política horitzontal amb drets i amb obligacions universals, idèntiques per tothom, almenys a nivell formal.
almenys a nivell formal. Utilitzo formal en el terme marxista, en la concepció marxista de formal no formal, que abans que m'havien ensenyat a mi fa 50.000 anys en el meu pas per la Facultat d'Història. Apel·lació a una comunitat d'iguals, a la formació, si voleu, fictícia d'un contracte social, el que plantejava era, naturalment, lògicament, la necessitat de definir els límits de les fronteres de la comunitat nacional, de la solidaritat cívica i nacional. Per Anderson, en el seu capítol més reeixit, la determinació que és el d'Amèrica, la determinació d'una comunitat nacional va ser el resultat d'una fragmentació geogràfica administrativa. Els criollos del nord i del sud el que fan és construir una nació imaginària que coincideix amb les fronteres de l'administració colonial, que coincideix amb els mercats relativament integrats per raons de costos de transport i sobretot per l'abast de les notícies i els diaris que van generant un públic que participa en la mateixa, diguem-ne, litúrgia diària. Esmorza davant d'una tassa de xocolata, a menjant-se un plàtan fregit, si és al sud, i al nord no, al nord és el te o el cafè, llegeix el mateix diari i això crea un espai de comunicació i, finalment, de solidaritat. Aquesta tesi viatja malament a Europa, si l'adaptem literalment. Ell fa un esforç per... s'ha de llegir, o almenys a la meva lectura, perquè no és gens clara, el que fa és que no funciona bé si el que... el que intentem és traslladar les discontinuïtats geogràfiques d'Amèrica a Europa, però tampoc funciona bé si s'intenta fer-ho amb discontinuïtats lingüístiques, on una elit imposa un idioma que margina la resta. Això seria la història de Viena i els txecs. La tria de l'alemany, ens diu Anderson en algun moment, provoca aquesta reacció contrària. Aquesta explicació no funciona bé perquè està topant frontalment amb altres casos, amb el cas francès, on hi havia una gran fragmentació lingüística, una pràctica lingüística molt diferenciada, i amb el cas britànic, on fins i tot els països de la Unió que substitueixen llengua no perden identitat, és a dir, no pot ser aquesta la raó. Ara, jo crec que sí que es pot reaprofitar aquesta idea de canvi de comunitat, de concepció de la comunitat política, d'aquesta entrada del liberalisme en sentit més ampli de la paraula, si l'entenem d'una manera diferent. Que la identitat nacional bàsicament s'activa en un sentit o un altre en funció de la permanència o no del sistema de desigualtats i privilegis de l'antic règim. Recordem, torno a insistir, que la revolució liberal completa és una revolució que implica drets civils i polítics concedits per igual, encara que siguin formalment. I com a tal és també una revolució nacional, com deia abans. Implica l'afirmació d'una comunitat política d'iguals. Per tant, quan la revolució liberal triomfa en l'estat existent, completament, el que tenim és l'emergència d'una comunitat nacional coincident amb les institucions polítiques preexistents, amb capacitat de projectar el programa liberal a tot el que ara és la nació, que abans no estava definida d'aquesta manera, i fins i tot més enllà, per sobre de determinades comunitats com eren els estats medievals. I estic pensant en el primer cas de França, coincidència de fronteres i de nació i d'estat liberal i projecció exterior Itàlia-Alemanya. Quan la revolució liberal no triomfa, la comunitat nacional no és coincident. Recordem que l'estat de l'antic règim era una agregació de jurisdiccions, sovint superposades. La modernització implica unificació, regularització, que no vol dir uniformització, perquè tenim el cas de Suïssa, que modernitza l'any 48 després d'una guerra cruenta on moren 3 persones,
estructura una nació federal, però és una nació. No hi ha una nació alemanya, una nació italiana, hi ha una nació suïssa. La unificació, i per tant, aquesta modernització que a vegades passa sense revolució liberal, el que implica és el manteniment de desigualtats polítiques. I quan això passa, quan aquest esforç de modernitzar per part de l'Estat sense modernitzar politico-administrativament, però no constitucionalment, té lloc, el que passa és que no és possible construir un consens, una legitimació al voltant d'una comunitat nacional única, perquè les parts no són iguals i, per tant, no poden identificar-se amb aquesta nova comunitat nacional. Per aclarir això, que potser és una mica abstracte o encara en procés de ser covat, diguem-ne, per mi mateix, el que vull és plantejar dos extrems oposats, no? El cas francès i el cas austro-húngar, i després comparar-los amb el cas espanyol. A França, la Revolució Francesa el que aposta és per l'extensió de drets i llibertats a tots els francesos. Això implica la destrucció de l'antic règim, implica l'abolició de privilegis i l'adhesió d'entrada simbòlica, però gradualment substantiva, sobretot amb l'expansió del sistema educatiu republicà, al principi de mobilitat social i de mèrit. Del mèrit. En aquest model, els liberals jacobins s'apropien de la revolució nacional. La nació i la llibertat van juntes i la nació vol dir França. De fet, la identificació de nació i emancipació va ser tan radical en algun moment que alguns revolucionaris francesos, al començament de la revolució, fins i tot parlaven de ser francès com alguna cosa a la que podien aspirar tots els europeus des de Lisboa fins a Moscou, des de Inverness fins a Palermo. Això va passar, va ser un instant, però dona mesura del moment. Per tant, el model francès és un model de llibertat, igualtat i nació, no? I per tant, davant d'aquesta identificació, el model provençalista dels felibris, del felibrisme, no tenia cap possibilitat d'èxit. Era bàsicament reduir la llengua i la cultura provençals a un objecte poètic, a una cosa purament arqueològica. Però no era una opció políticament moderna i emancipadora. És cert que el sistema educatiu francès va castigar amb ferocitat l'ús del patois o de les llengües no francès, no, que no eren el francès, però al meu entendre ho va fer amb un model alternatiu, que era atractiu. I ho va fer per alliberar, contra la seva voluntat potser, els pagesos, els camperols, aquells sacs de patates, per tornar a utilitzar Marx, per alliberar-los de les seves cadenes i del seu endarreriment. I fins i tot així no ho va aconseguir fins que no es va produir la gran mobilització nacional del 14, de 1914, com ens recorda Eugene Weber en el seu llibre. Encara més reeixit que el model nacional francès és, evidentment, el de l'Estat-nació dels Estats Units. Aquí hi ha també una perfecta identificació entre fronteres i sentiment nacional, i és més reeixit per mi que el model francès perquè, mentre que a França el que hi ha és aquesta adhesió que es produeix en un acte imaginari, una adhesió quotidiana, ens diu Renan, que es produeix imaginàriament en cada ciutadà, en el cas americà l'adhesió és explícita. Ho fas a través d'un acte conscient, o ho feien a través d'un acte conscient, voluntari, individual, passant per Ellis Island. Es despullaven del passat per entrar en la comunitat nacional. I era un acte de consentiment que et feia passar de l'estat de naturalesa o de guerra, que és el que caracteritzava Europa, al segle XIX almenys, i que caracteritza encara Àfrica i parts d'Àsia al segle XXI, i per això quan les cerimònies d'adhesió a la Constitució són molt emotives i molt emocionants per part d'aquells que s'alliberen de l'estat de guerra d'on venen, per entrar dins d'una societat civil lukiana. El cas oposat al francès, el cas francès a l'americà i també al suís, és el dels imperis centrals a Europa, de l'austro-húngar, l'otomà, el rus. En aquells llocs el centre fa un esforç modernitzador, probablement
per respondre a la competició militar i econòmica del moment. El despotisme il·lustrat comença de fet abans en les societats absolutistes que a Anglaterra, però no hi va haver revolució liberal. I sense una revolució liberal, sense una extensió de drets als ciutadans, es manté una situació de privilegi de certs sectors socials, administratius i de certes àrees geogràfiques, i això va obrir la porta a la construcció d'una alternativa en què la revolució liberal es va convertir també en revolució nacional, no? I per tant, per part d'aquestes unitats, aquestes jurisdiccions, que tenen una història protonacional. Jo no estic en absolut descartant que no existís, però és un concepte diferent, que fa un trànsit afectat per la revolució liberal, no? Els txecs, els polonesos, els lituans, els búlgars, els serbis, els grecs. La comunitat grega de l'Imperi Otomà, abans de la independència de Grècia, es va mobilitzar en ciutats que no estaven a Grècia. I en aquesta mobilització hi havia un component de revolució liberal molt potent. Per alguns, això és una forma de posar en dubte el caràcter nacional de Grècia, diguem-ne, de la identitat nacional grega. Per mi no, perquè és la confluència de la possibilitat de construir un estat liberal que no és possible en el context otomà. Per mi la història d'Espanya està molt més a prop de la història d'Austro-Hongria que de França o d'Itàlia. El centre o no va ser liberal en el sentit ple de la paraula, o els liberals van ser d'una feblesa extraordinària. El republicanisme espanyol es va quedar limitat fins i tot a la Segona República, o sigui, parlem de 1930, a estrats mitjans molt reduïts, els acadèmics, els mestres, els intel·lectuals, sense cap potència per oferir un projecte d'extensió de drets a una comunitat horitzontal a canvi d'assimilació nacional, lingüística i cultural, com és el cas de França. I el projecte polític modern, de fet, durant molt de temps, fraccionat, això sí, fraccionat entre conservadors, balmesians, liberals de centre, progressistes, radicals, va venir de la perifèria, on va venir de Catalunya com a gran protagonista. Recolzat en una base econòmica diferent, però sense que això vulgui dir que l'argument aquí és economicista, en cap cas. Hi ha una correlació, però no és com en la tercera interpretació de què he parlat abans, amb la revolució industrial portant el catalanisme, és una cosa diferent, no? I naturalment aquest moviment, influït o definit per les pautes lingüístiques, de memòria, històrica, culturals del país. En el primer moment, probablement l'oferta catalana va ser d'una nació espanyola, entesa com a comunitat política horitzontal i liberal. I en aquest sentit hi ha un error per les dues bandes. Hi ha un error entre aquells que fan sempre referència aquest projecte nacional espanyol per subratllar la discontinuïtat entre 1714 i 1901. Això és un error. És un error. No és entendre el que va passar. L'intent de deslegitimar a través de la discontinuïtat és absurd. Perquè una cosa és imaginar, una altra cosa és crear una ficció, i això no és el que he dit. Però també em sembla que és una mica que potser no és apropiat, o és també una mica erroni buscar signes absolutament inequívocs de continuïtat de la consciència nacional catalana des de 1714 fins a 1901, perquè la relació era molt més complicada, més interessant, de fet, que només veure continuïtat constant. A nivell de construcció nacional, perquè el concepte de nació l'estic utilitzant aquí d'una forma molt moderna. Aquesta proposta hagués pogut arribar, com va ser el cas de la Confederació Helvètica, a fer possible una nació espanyola compatible amb alguna mena de protecció d'institucions i llengua catalanes, o potser no. Però el fet és que va fracassar aquest intent, va quedar enterrat en fases successives. A diferència d'Itàlia del Nord, Catalunya no va poder dictar els termes de govern
I aquesta impossibilitat de crear aquest espai modern i horitzontal va finalment precipitar l'adhesió a un projecte nacional separat. A mi aquesta interpretació em sembla més satisfactòria que les alternatives dominants per diverses raons. Primer, integra el cas català en el context comparat d'un univers molt més ampli de trajectòries polítiques a la resta d'Europa i més enllà, des dels casos de moviments nacionals inexistents, Provença o avortats, València, a casos més reeixits en l'est d'Europa. En segon lloc, suggereix una seqüència temporal que relaciona revolució liberal i definició de comunitat nacional que necessitem fer. En tercer lloc, permet explicar el pas d'una realitat protonacional a una realitat plenament nacional en el sentit liberal modern de la paraula. En quart lloc, evita totes les reduccions economicistes que s'han fet identificant catalanisme amb revolució industrial burgesa. Els dos factors es recolzen mútuament. Sense potència político-econòmica no és possible plantejar un projecte nacional, però no es poden explicar com a causa-efecte. I finalment, evita atribuir el catalanisme a una classe o sector social. Al contrari, el que permet és entendre'l associat a diverses facetes del projecte liberal, de moderat a radical, i entendre tota la multiplicitat del catalanisme, que tenia en comú un projecte polític discutit en la seva realització concreta. Tinc 2 minuts, em sembla, 5 minuts, i el que voldria és, després de parlar d'aquesta qüestió de la identitat nacional catalana, d'apuntar d'aquesta manera molt esquemàtica el que una possible forma d'entendre d'on va aparèixer la forma moderna d'entendre'ns, el que voldria és tancar aquesta intervenció amb una brevíssima discussió de les estratègies del catalanisme, bàsicament perquè en el títol posa transició nacional i he de dir alguna cosa d'aquestes coses. No? Ja us he dit que ho he tractat en altres llocs. Com heu discutit abans, el catalanisme ha tingut moltes praxis, moltes estratègies, confederalista defensiva, 1705-14, regionalista i o federalista, 1833-1876, autonomista més intervencionista, doncs, en 1901 fins a, jo diria, 1980 i tants, autonomista, finals del segle XIX, abandonant ja l'intervencionisme, separatista, 1640-2012-14. Les raons d'aquesta varietat són molt diverses, hi ha una part ideacional, que en part està relacionada amb el que he estat discutint sobre la construcció d'identitat nacional, però també hi ha una part estratègica. No? I aquesta part estratègica està condicionada per les restriccions polítiques i econòmiques de cada moment. Fonamentalment per dues restriccions o dos condicionaments. Una és la integració econòmica internacional i la segona és el pes de la tradició autoritària i de l'exèrcit militar a Espanya. Començant per la segona, és evident que l'existència d'una Espanya disposada a trencar amb el sistema democràtic va obligar sempre a Catalunya a moderar les seves demandes polítiques. Inversament, en els moments de màxima feblesa de l'Estat espanyol, per moltes raons, crisis econòmiques, crisis colonials o per raons de contagi internacional, col·lapse dels imperis centrals del segle XVIII, tots aquests moments coincideixen amb els moments del catalanisme més àlgid. És una seqüència històrica de la que no ens podem escapar, potser ara ens escaparem finalment, que és la bèstia ferida, Espanya, esperona, crea aquesta expectativa de possibilitat de canvi, a vegades Catalunya contribueix a ferir la bèstia i això és una cosa imperdonable i per això tenim aquesta relació psicològica tan complicada amb Espanya, perquè hi ha un component de sentiment de traïció, i aleshores hi ha un intent d'aprofitar per escapar. A vegades això és possible, a vegades es recompon la bèstia i torna a enganxar el que s'escapava. Però és una realitat que avui en dia, doncs, per el desenvolupament econòmic, per Europa, aquesta tentació militar és menor.
I per tant això el que fa és que deslliga, perdoneu, allibera la possibilitat de ser més maximalista. La segona, el segon condicionament és bàsicament el sistema internacional, sobretot el sistema econòmic. En un sistema de mercats nacionals, com el que hi havia al segle XIX, la proposta regionalista era l'única probablement factible, almenys pels industrials, però també pels obrers de les màquines, de les tèxtils, i només cal anar a Balmes per trobar la millor, més diàfana explicació dels interessos del país que apliquen els 200 anys, els 150 anys que després van venir. Catalunya el que feia era acceptava una sobirania limitada o intentava tenir algun tipus de sobirania a canvi d'un accés complet al mercat espanyol. En un sistema globalitzat, l'Estat nacional perd la raó de ser, l'únic mercat és el món, i aquesta, com que aleshores la limitació de sobirania, el quid pro quo, deixa de tenir sentit, i és un cost transferir recursos a canvi de res. De fet, és un problema perquè en un món globalitzat necessites instruments per ser capaç de competir en un altre territori. No? El segle XXI es diferencia de moment per aquest triomf combinat de legitimitat democràtica, pacificació militar i d'internacionalització econòmica, i això explicaria al meu entendre que hi hagi hagut aquest gir estratègic del catalanisme. Que permetria articular una sortida finalment en aquesta mena de zucac secular en què ens trobem des de fa 300 anys. Ho deixo aquí i us dono les gràcies per la vostra paciència. Gràcies.